mòbil. Què anem a fer? Anem a plantar aquestes plantes tan precioses que heu portat. Mira, aquesta és el Pol, aquesta és el Leo, la de la Rosa, la Lila, que és de la Mariona, eh? Quina més? Aquesta de qui és? Aviam que la miro. Oh, carai. De la Emma. Aquesta és la de la Emma, la Margarida. Clar, home. Aquesta és la de l'Ària. Aquesta de la Lucía. Aquesta tan bonica de la Lola. I aquesta tan preciosa és de la Júlia. Eh? Però primer, per plantar, què hem de fer? Per plantar, mireu, l'has de venir a posar en aquests testos. Eh? Mireu. S'agafa un, ara es repartirem, vale? Us explico com funciona. S'agafa un test i es ve aquí i es posa sucret a dintre. Veus? Així. La terra aquesta de plantar, aquesta terra és per plantar, es posa a dintre. Fins més o menys la meitat. Vale? Així. Espereu que us ho ensenyo, vale? Fins aquí, vale? Mireu, mireu-ho tot. Es posa tota aquesta terra fins aquí, vale? Sí? Mariona, sí? Vale. I ell també? Veu? Molt bé. Es posa així, vale? I després, ara us explicaré com hem de treure la planteta per posar-la dintre, vale? Primer hem de fer aquesta feina. N'hi ha dues piscinetes. Podeu anar a la que vulgueu, vale? I agafar les pales i posar-la dintre. Vale, vinga, que repartiré això. Repartim els testos. Ai, aquests s'han quedat... A veure, si que s'ha escrit treure millor. No, espera, Lola, que te'l porto allà. Té, Leo. Molt bé. Té, Pol. Perfecte. Mariona, el teu. L'Ària. Espera, mira, que tota l'Ària. Ara t'ho diré, de la Júlia. Vinga. Alicia. Emma. Emma. La Rosa. Ui. Que s'enganxen, eh? I la Lola. I la Lola. Vinga, va, som-hi, ja podeu anar a posar-li terra. Vinga. Va. Mariona, va, Pol. Va, corre, Leo. Aneu també aquesta. Mira, veniu també aquesta. Aquesta també és Pol. Vinga, aquesta també es pot. Vine, Leo, anem a posar la terra? Vinga, aquesta també es pot. Vine tu aquesta, Leo. Vinga, va. Molt bé, va, ompliu-lo, ompliu-lo. Vine aquí, Mariona, que aquí hi ha menys gent. Vine, Mariona, vine a aquesta part. Aquí hi ha menys persones i així ho podem fer bé. Va, agafa una pala. Té. Ui. Té, Mariona. Sí. Agafa la pala. Perfecte. Molt bé, Ària. La Júlia què? Vinga, anem aquí, Júlia, que ho faràs aquí. Vinga. Té. Té una pala. Té, Júlia. Au, posa aquí dintre. Va. Vinga, som-hi. Ara, la pala. Molt bé. Vinga, vinga, ompliu-lo, ompliu-lo. S'ha d'omplir gairebé tot, eh? S'ha d'omplir gairebé tot per anar bé. Thank you.
sense que... Els textos aquí, amb la sorra, us repartiré les vostres flors. I s'ha de fer d'aquesta manera. S'agafa la planta. La planta hem de tenir molt de cuidado perquè si no els hi fem puf a les plantes. S'agafa i es treu així. Així, de tal manera que ha de sortir així. Vale? Perquè mireu, aquestes són les arrels. Hem de tenir molta cura de no matar-les, perquè si no la planta es mor. I fem molta pupa. Vale? La repartim i traiem així. Vale? I venim, mireu, i vindrem amb la planteta així i la posarem aquí. Vale? I la posarem aquí. Sí? Rosa, posa en la bota, corre. A veure, cada un amunt, Vinga, a veure. La Rosa, Rosa, té. El pol, té pol, la teva planta. Maca, és de color taronja. El Leo, la Mariona, mira, Leo. Té la teva planteta. Mira, Mariona, la lila, té Mariona la teva lila. Que és maca, mare meva, quines plantes tan precioses han portat. A veure, l'Ària, té Ària la teva? A veure, aquesta de la Lola, té Lola la teva? I la Emma, té Emma, carinyo? A veure, la Lucía i la Ària. Lucía, cuidado, cariño. Ay, no pasa res. Vinga, a veure. Vinga, anem a treure la planta. Anem a treure la planta. A veure qui la sorpresa. Les nenes maques al dematí s'alcen i s'alcen i reguen. Les nenes maques al dematí s'alcen i reguen el seu jardí. Jo també rego el meu hortet, faves i pèsols, faves i pèsols. Jo també rego el meu hortet, faves i pèsols i julivert. Thank you.
les nenes maques al dematí s'alcen i reguen, s'alcen i reguen. Les nenes maques al dematí s'alcen i reguen el seu jardí. Julivert meu, com t'has quedat sense cap fulla, sense cap fulla.